Sitges va començar ja fa 7 anys, enguany és la 7a edició, i és un projecte en el que es troben persones de totes les edats, adolescents i gent gran del barri del Raval i el Poble Sec. Ens trobem setmanalment, 8 mesos a l'any, per treballar la creació d'un espectacle que barreja dansa, música, paraula, text. És un espectacle molt especial, amb un llenguatge també molt particular que hem anat desenvolupant al llarg dels anys. Penso que hi ha un treball molt interessant sobre els judicis, sobre treballar el no judici. Són processos de 8 mesos i treballem a partir d'improvisacions de moviment i d'escriptura automàtica, exercicis d'escriptura conduïda. Molts cops aquests exercicis d'escriptura conduïda es fan des del moviment o al revés. I a poc es va creant una peça que és com una mena de peça a mesura i on si manca o se'n va o es cansa o s'hospitalitza un dels integrants o es modifica tota l'estructura. Va ser que vaig anar al metge i a l'infermera, això parlant, diu, Fina, fas alguna activitat? Diu, doncs no. Diu, és que n'hi ha el de Tarantana, que fan taller de teatre. Dic, ah, sí? Oi, això ha sigut sempre el meu, perquè jo volia ser actriu. Però llavors els meus pares no volien. Primer el meu pare. I ara, al ser de gran, al sortir això de la tarannada, mira, és que tanco els ulls i me torno a l'edat que tenia quan era petita. Yes, I enjoyed everything. And I thought that, like what JR said last time, that it was boring, but when I joined, it's not really that boring. It's really fun. Que ella pensaba que actuar en el teatro pensaba que era aburrido, pero le ha gustado mucho y me ha parecido muy divertido. Pues para mí es maravilloso porque aprende cosas que yo, por ejemplo, las tenía ignorantes, no lo sabía. Y es muy bonito, además te enriquece a una, porque aprendes, enseñas lo que tú sabes. Y todo eso hay una unión. No hay palabras, yo no tengo palabras para explicarlo porque es maravilloso. Una fusión que se empieza cuando en el instituto y se acaba antes de las vacaciones. A mí me gusta mucho porque encuentro que los chavales necesitan de nosotros también y nosotros de ellos, porque nos dan vida, nos dan ganas de luchar, nos dan ganas de enseñar lo que tenemos dentro, que ya no lo sacamos. He cregut que moltes persones sí he perdut la vergüenza. La veritat no sabia com actuar dintre d'un escenari, com estar situat en una història i no sabia que em passaria molt bé amb els meus companys
l'institut, perquè pensava que seria molt avorrit, saps? Com veien tothom a fora, que és molt avorrit i estàs perdent temps de fer-ho, però quan el vaig fer crec que estan equivocant perquè encara no l'han fet i haurien de fer. Em sento més bé que a casa, perquè encara que actuï o canti a casa, o sigui, els meus germans no volen perquè com faig soroll i aquí com estic lliure i puc fer tot el que vulgui. A veces un poco nervioso, pero después se te pasa y actúas sin más, sin pensar en nada. Un poquillo lioso al principio, pero después ya te vas acostumbrando a la obra y te sale bien. Animo cada dia. La llàstima que és només un cop a la setmana, perquè m'agradaria més continuar més. Pues que daremos lo mejor que existe ahora en nuestro país. Aquest any, durant el procés, han anat sortint unes temàtiques que en el procés de l'estilat que fem s'anaven manifestant cada vegada d'una forma més notable, que és el tema de la fam, de la gana dels adolescents, no? Que tenen molta gana tota l'estona, però no només és una gana física, sinó que també és una gana emocional, de coneixement, de desig, no? De coses. I finalment tot l'espectacle és com una mena de somni al voltant d'aquest tema, de la gana. I ha sigut una sorpresa, la veritat, perquè anàvem fent i pensàvem que estàvem parlant dels records i tal, i resulta que finalment el que es manifesta és la fam. És que me transformo. És que jo no soc la iaia, soc la filla petita. No, tu pots creure? Som molt pallassa.